vespre a totes i a tots. I gràcies per venir avui aquí en el ple del 25 de novembre. El ple d'Arifà està aparcant, per tant, s'incorporarà al ple. Està aquí amb nosaltres. Per tant, comencem la sessió ordinària. El primer punt és aprovació de l'acte del ple municipal ordinari del 21 d'octubre de 2021. Alguna cosa a dir de l'acte municipal? Doncs passem a votació de l'acte. Abstencions? Vots a favor? Doncs queda aprovada l'acte del ple del 21 d'octubre. El punt 2 és aprovació del pressupost general per a l'exercici 2022. Data d'execució i plantilla orgànica. Com cada any, el ple de mes de novembre, portem els pressupostos per a l'any 2022. Els pressupostos que portem aquest any és un pressupost sense tenir en compte les inversions d'ingressos i despeses de 2.891.954 euros. I si érem inversions, estem parlant d'un pressupost de 3.894.126 euros. A nivell d'ingressos, és un pressupost continuista, amb la situació de l'Ajuntament, aplicant les ordenances previstes per a l'any 2022, manteniment pràcticament de la resta d'ingressos, i la partida més important és la de plusvàlues, que a dia d'avui no sabem com ens pot afectar. Aquest any hem tingut uns ingressos de 200.000 euros per plusvàlues i en aquest pressupost hem sigut prudents i hem posat 140.000 euros, un 30% menys que tots els estudis que s'han fet d'aquest nou reglament de plusvàlues que ha sortit ens informen que estarà voltant un 30% menys. Per tant, això és el que apliquem al pressupost del 2022, que sigui un pressupost realista i factible de poder aconseguir. A nivell de despeses, apliquem també totes les despeses habituals que té aquest Ajuntament, apliquem un increment del 2% en el personal, apliquem també l'increment de l'horari de l'agent cívic a tot l'any. Hi ha un increment important el que és l'estiu cultural i el festa major. Creiem que gràcies, que a vegades sempre hi ha coses positives, doncs a la pandèmia de l'any passat vam fer el que era l'agost cultural i va ser una idea que va funcionar i la gent li va agradar i una manera de potenciar la cultura i estar al costat d'un sector que ho ha passat molt malament i a més que tots els llorençans i llorençanes puguem disfrutar d'una forma pausada i tranquil·la de la cultura durant tot l'estiu. Aquest any vam ampliar-ho fent l'estiu cultural i per l'any que ve ampliem la partida de la festa major per poder fer una festa major com les que hem fet sempre i també poder fer l'estiu cultural i que tots els llorençans i llorençanes puguem gaudir d'aquest estiu cultural. I seguim també amb el conveni de l'AMPA de 22.500 euros que vam ampliar en el seu moment i seguim apostant amb aquest llibre. Aquestes són les partides així més importants del pressupost. A nivell d'inversions hi ha tres inversions. Una és una inversió petita, estem parlant de 45.000 euros, que és la compra d'una nau que hi ha a la carretera Monistrol, en passatge a la carretera de Monistrol, que està pràcticament en ruïnes. L'idea que tenim allà és poder enderrocar la carretera de la nau i poder fer un aparcament. La zona de carretera Monistrol, com a altres llocs del poble, com a la carretera Monistrol hi ha moltes dificultats d'aparcament. La voluntat d'aquest equip de govern és fer tota la vorera nova des de l'entrada del municipi fins a l'entrada de Tomavella. Per tant, això implicarà que la gent no podrà aparcar on estan aparcant ara i hem de buscar solucions. Una solució que hem trobat, que creiem que és interessant, és allà fer un aparcament, perquè a part dels veïns de la zona també ens servirà per tota aquella gent que ens vingui a visitar o que pugui anar més al centre del poble per tornar a aparcar allà i caminant per les escales de seguida i al pont de plaça i ets al centre del municipi. Per tant, volem millorar les voreres del carrer de Monistrol, però també volem solucionar aquest problema d'aparcament. Per tant, creiem important fer aquesta compra, que aquí hi ha 45.000 euros, el preu de compra és el valor cadastral, al voltant d'uns 38-39, i les despeses que hi hagi posat una miqueta més per poder-ho cobrir, com fins i tot una miqueta menys. Després també hi destinem una partida de 256.000 euros a millorar les voreres de la carretera Monistrol. El que us deia, el que ens agradaria, ens estan acabant el projecte, el que ens està acabat és fer-ho des de la Creu fins a Tomavella. Això
estem parlant que aquest projecte arribaria a uns 700.000 euros. I avui no ens els podem gastar tots de cop. El que fem és prioritzar aquests 256.000 euros, que serà en la zona, per entendre'ns, des del Paliu fins a la zona de banda del pavelló, que creiem que de moment és la zona que es necessita més, però hem de seguir treballant per poder fer la resta. Aquesta estarà subvencionat amb una subvenció de la Diputació de Barcelona de 101.000 euros i un crèdit de la Diputació amb interès zero de 155.000 euros. I després una partida molt important, que hem posat també aquest pressupost, que és una d'aquelles obres que potser no ens agrada molt de fer, però creiem que és necessària fer-la, que és la remodelació del cementiri. Tenim un cementiri molt antic, ja fa temps que estem treballant, es va pujar la quota de 10 euros fins a 30 euros de manteniment, amb el compromís que faríem una remodelació integral del cementiri. Estem parlant que donarem un crèdit que pujarà 686.000 euros a la Diputació de Barcelona per poder fer aquesta obra del cementiri. Això ens implicarà incrementar el ràtio d'endeutament, però com que tenim un ràtio d'endeutament molt baix, aquest ajuntament doncs podem créixer. El màxim permès és el 110%, ara el tenim al 22%, amb aquest crèdit arribarem al 54%. Som més partidaris d'estar més baix que aquest 54%, tot i que estem a la meitat del que permet la llei, però creiem que el cementiri s'ha de tirar endavant. I per tant, com que la gent, tots paguem una miqueta més per fer aquest manteniment del cementiri, doncs durant 10 anys el municipi farà aquest esforç addicional per pagar el cost del cementiri, però crec que és important fer-ho perquè si tots hi hem anat alguna vegada, per desgràcia, doncs, a vegades va per un nínxol, les proves tots junts a baix, farem entrades diferents perquè el cotxe funebre pugui entrar a dins del cementiri, un circuit intern perquè puguis anar amb uns elevadors i amb el sistema que tenim actualment, tots els nínxols que estan fets malbé doncs, es reconstruiran perquè cada un estigui bé. Per tant, és una inversió important que la setmana que ve adjudicarem fer el projecte i la posem en el pressupost del 2022. I aquest és més o menys així resumit a grans trets el pressupost que avui portem aquí a la taula de plens per preparar tot el. No sé si teniu alguna cosa a dir, els municipals. Iniciatives més aviat de caire social, com n'heu parlat, i tot són inversions d'aquest tipus més de caire urbanístic. Sí, nosotros también votamos en contra. Bueno, ya votamos en contra de las obras municipales, por lo cual, los presupuestos también vamos a votar en contra. Molt bé, passem a votacions. Vots en contra. Vots a favor. Doncs queden aprovats els pressupostos per al 2022. El punt 3 és aprovació d'establiment jornada laboral del personal funcionari laboral de l'Ajuntament de 35 hores setmanals. Us vam explicar a la Junta de Portaveus, és aquesta aprovació de personal laboral de 35 hores. Alguna cosa a dir? Sí, nosotros vamos a abstenernos. No nos ha dado tiempo a consultar si realmente desde el Ayuntamiento se puede hacer un bajar el número de horas a funcionarios públicos, por lo cual, como hemos comentado, nos abstendremos y estamos a la espera de saber. Muy bien. Pues la votación, abstención. Por favor. Nos queda aprobada la nueva jornada laboral. El punt 4, que es una urgència, seguir aprovant el ple. Podem trobar-ho ara, l'urgència? Fem aquesta i posem problema l'urgència. El punt 4 és moció presentada per Esquerra i Junts per Sant Llorenç amb motiu del 25N, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. La nostra regidora, la Cristina. Moció amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. La violència contra les dones és una realitat persistent i cruenta que es manifesta de formes diverses, sexual, econòmica, psicològica, institucional i simbòlica, entre d'altres.
Aquestes violències són fruit del patriarcat, sistema social que situa l'home en una posició dominant i superior envers les dones. Cal reconstruir la nostra societat per poder superar les desigualtats i crear noves formes de relació basades en la llibertat i la igualtat. És per això que ens hem dotat d'instruments pioners com la Llei Catalana 5/2008, del 24 d'abril, del dret de les dones a erradicar la violència masclista i la seva modificació en llei 17/2020 i d'instruments judicials d'anàlisi i protocols d'atenció especialitzada. Malgrat això, el nombre d'assassinats masclistes creix cada any. Enguany s'han produït 22 feminicidis als Països Catalans i no cessa. Ens cal abordar de manera prioritària les violències envers les dones mitjançant la implementació de polítiques públiques preventives que actuïn sobre les discriminacions i vulneracions dels drets humans de les dones, en concret i de totes les persones, sigui quina sigui la seva identitat sexual i de gènere, en general. És necessari sumar esforços i crear dinàmiques de treball cooperatiu que ens permetin crear conjuntament sistemes innovadors per erradicar definitivament la violència masclista, que representa una greu vulneració dels drets humans i atempta contra la llibertat individual i la igualtat efectiva entre dones i homes. Volem municipis lliures de violències masclistes. Per tot això, el grup municipal d'Esquerra Republicana i Junts per Sant Llorenç Savall demana que el ple adopti els següents acords. Condemnar els feminicidis i totes les expressions de les violències masclistes, manifestant el compromís de treballar per fer del nostre municipi un espai lliure de violències masclistes, dissenyant instruments específics per a la prevenció i la sensibilització en igualtat que ataqui des de l'origen la cultura patriarcal que atempta contra la vida i els drets de les dones. Revisar i avaluar i actualitzar les eines i plans d'acció vigents per adaptar-los a les noves realitats locals i contemplin totes les formes de violència masclista. Impulsar els recursos d'atenció i prevenció com el CIE i el CIAT i garantir l'habitatge de lloguer social. Garantir la formació especialitzada en perspectiva de gènere dels i les professionals que intervenen en els circuits de la violència masclista. Manifestar el compromís per erradicar i actuar amb determinació contra qualsevol manifestació sexista i estereotipada a les activitats i espais culturals i d'oci que rebin el suport de l'Ajuntament. Instar els organismes i institucions supramunicipals a vetllar per la igualtat d'oportunitats des de la perspectiva de gènere i la protecció de les dones i els infants en casos de violència masclista. Gràcies. Alguna cosa a dir, els municipals? Passem a votació. Tots a favor? Doncs queda aprovada la moció. Això que us deia, volia haver aprovat l'urgència que els grups de Junts, Esquerra i AES portaran una moció per el que fa referència a les entitats bancàries que ens estan tancant aquí al municipi. Com que no està previst a l'ordre del dia, hem d'aprovar primer l'urgència. Per tant, votem primer l'urgència. Vots a favor, plantejat punt. Ens queda aprovada l'urgència. I ara passem al Pere Canadell a presentar aquesta moció. Gràcies. Moció que presenta conjuntament Junts per Sant Llorenç, Savall, Esquerra Republicana Savall i Associació de Savall. En contra del tancament de les oficines bancàries de la Caixa i de l'Alt de Sabadell a Sant Llorenç Savall i en defensa d'una banca de proximitat. En els últims anys, molts veïns i veïnes del nostre municipi s'han vist privats per poder anar a la seva sucursal bancària davant el tancament de gairebé totes les oficines de Sant Llorenç Savall, convertint-se en un problema de primer ordre. Segons les dades del Banc d'Espanya, des del 2008 fins al final del 2020, s'han tancat 5.256 oficines arreu de Catalunya i un total de 23.170 oficines a tot l'estat espanyol. Així mateix es preveu que entre el 2021 i el 2030 es liquidin 20.000 oficines més, el que suposa un 70% del total. Ja fa temps, l'entitat bancària BBVA va tancar la seva oficina bancària, deixant-la en mans de personal extern i que actuen com a gestors. I a les darreres setmanes s'ha fet pública intenció de la Caixa i del Banc de Sabadell a tancar les seves oficines que tenen a Sant Llorenç Savall, fet que suposaria el tancament de totes les oficines bancàries que queden en el municipi i el risc que gairebé els seus 2.500 habitants del poble pateixin exclusió financera, territorial o geogràfica, la qual cosa els obligaria a desplaçar-se fins al municipi veí més proper, que és Castellar del Vallès, per fer les gestions rutinàries com obrir un compte corrent o renovar una targeta bancària.
A més, al nostre municipi aquesta situació s'agreuja en el cas de la gent gran, que queda privada dels seus drets i es limiten seriosament les seves capacitats econòmiques. Aquesta situació d'exclusió financera repercuteix negativament en l'ocupació, el benestar, la seguretat, el manteniment de la població, del creixement econòmic de Sant Llorenç Savall, degradant les condicions de vida i de serveis dels veïns i de les veïnes que hi viuen a la nostra vila. D'ençà que es va fer pública la intenció de la Caixa i el Banc de Sabadell de tancar les seves oficines de Sant Llorenç, l'Ajuntament del municipi ha mantingut contactes amb representants de les entitats i, tot i que ja han avançat que és una situació complexa i de difícil solució, tenim el compromís i l'obligació com a administració pública de continuar buscant solucions o alternatives que minimitzin l'impacte del tancament. Per tot l'ho exposat, els grups municipals de Junts per Sant Llorenç Savall, Esquerra Republicana Savall i AES, de l'Ajuntament de Sant Llorenç Savall, sol·licitem al plenari l'adopció dels següents acords. Expressar el nostre rebuig al proper tancament de les oficines de la Caixa i del Banc de Sabadell de Sant Llorenç Savall, així com el manteniment d'aquestes oficines. Manifestar tot el nostre suport als veïns i veïnes de Sant Llorenç Savall davant l'exclusió financera geogràfica que poden patir. Tercer, instar la direcció de la Caixa i del Banc de Sabadell a replantejar-se la seva decisió i exigir una solució que permeti el manteniment dels serveis ateses dels enormes conseqüències socials que pot tenir a Sant Llorenç Savall. I, en tot cas, instar les entitats a valorar i trobar alternatives en el cas del tancament definitiu, com ara obrir uns dies en concret a la setmana o oferir al poble el servei d'agent bancari que pugui processar les transaccions de les persones usuàries. Quart, instar totes les entitats bancàries a replantejar-se el tancament de les seves oficines, així com a replantejar-se la transformació digital del sector financer, per tal d'establir també mesures que eviten l'exclusió financera i geogràfica o territorial de les persones usuàries. Cinquè, manifestar la necessària col·laboració de les administracions públiques en el compromís d'activar les mesures necessàries per evitar el tancament imminent de les oficines bancàries, demanant a les entitats una solució que permeti minimitzar el seu impacte sobre les persones afectades. Sisè, instar la Generalitat de Catalunya i el Govern d'Espanya que defensi de les institucions oportunes el manteniment de les oficines bancàries en el municipi. Instar la Generalitat de Catalunya i el Govern d'Espanya perquè duguin a terme les negociacions necessàries amb les entitats financeres per a garantir la seva presència assegurant serveis mínims com ara els caixers automàtics, el bancobús o el servei d'agents bancaris. Vuitè, donar a conèixer els acords presos i fer arribar el text de la moció als ajuntaments que formen part del Consell Comarcal del Vallès Occidental, a la direcció de la Caixa i del Banc de Sabadell i del Banc d'Espanya. Novè, notificar aquests acords a tots els municipals en representació del consistori, a totes les àrees de l'Ajuntament de Sant Llorenç Savall i a totes les entitats del municipi. Gràcies. Alguna cosa a dir? Nosaltres no ens hem adherit en aquesta moció perquè ens ha generat debat fins a quin punt nosaltres entenem que les entitats bancàries ofereixen un servei i és veritat que tot el que és la gent gran o la gent que no té mobilitat, la gent que ha d'anar amb la barretana, doncs, evidentment, això és un dalt de baix, això és evident. Però, per altra banda, estem parlant d'entitats bancàries, estem parlant d'entitats que es beneficien dels sous, dels treballadors, que hi ha una molt poca inversió tant a nivell social com a nivell ambiental, per tant aquí s'hauria creat com un no saber què fer, no saber què dir, no? Estem d'acord, votarem a favor de la moció, sobretot pensant en la gent, o sigui, és sobretot pensant això, en col·lectius de gent gran, en col·lectius de poca mobilitat, però no de cap de les maneres a favor de les entitats financeres, això de cap de les maneres. I això és el que volíem deixar una mica clar. Per altra banda, també pensem que l'Ajuntament, d'alguna manera, haurà de donar suport a tots aquests col·lectius que es poden veure desfavorits en aquesta situació, sobretot tenint en compte que cada vegada que hi ha totes les oficines són virtuals, no només les bancàries, sinó també les de caràcter ja, fins i tot de demanar la teoria de laboral, de demanar els ajuts, tot cada vegada són més virtuals, i no només la gent gran, doncs, o la gent amb pocs recursos, es pot veure molt limitada, es pot veure molt explosa en tot aquest tema, no? Doncs, potser des de l'Ajuntament també s'hauria de fer un petit ajut o una petita formació, o, no sé, d'alguna manera trobar, vehicular aquestes mancances que pot tenir aquesta gent. No sé si l'Adrià vol acabar de dir alguna cosa. Bueno, com a reflexió, que quan diu que la solució és difícil i complexa és que no volen.
I aleshores, d'alguna manera, aquesta situació s'arriba per un model bancari que hem permès i afavorit entre tots. Nosaltres, malauradament, no formem part d'un partit que sostingui ni el govern de Catalunya ni el govern d'Espanya ni que aprovi pressupostos, perquè sempre estem en contra i som el que som. Però bueno, potser els que sí que formeu part de partits que s'aproven pressupostos a qualsevol dels dos governs, doncs potser cal fer pressió cap amunt perquè potser no hi ha prou de consciència en un nivell més gran de les estructures de la realitat que estem patint els municipis. I al final, doncs, els vincles entre moltes cúpules i entitats financeres existeixen. I evidentment no puc cap pressió de res, estic parlant d'estructures més grans i que doncs, potser vosaltres sí que teniu la força perquè això arribi dalt d'aquestes jerarquies que al final són les que tenen pa, això és un model que ens passa molt per sobre. Va. La situació és difícil i complexa, però són entitats que no tenen cap perdó, que tenen beneficis que cada any són més grans, vull dir que això és igual, no volen perquè van guanyar més diners. Llavors aquí l'Ajuntament, potser com el govern, i si voleu hi participem tots, doncs estarem molt contents que es faci una comissió com s'ha fet amb altres temes, cal abordar quin model bancari s'expliqui, la gent s'hauria d'explicar això, no? És que no és que tant fem perquè tal, no és que tant fem perquè no ens dona la gana si diferim aquest servei al nostre poble. Per tant, quines alternatives tenen els ciutadans de Sant Llorenç? I potser no digui el que es pensava la Núria, i en algun moment l'Ajuntament haurà de plantejar que igual que hi ha una oficina d'atenció al ciutadà, aquesta oficina pugui fer un tràmit per una persona de certa edat i que això es contempli un horari d'atenció, etc. Això és una cosa que s'haurà de treballar, però no oblidem quina és la paraula del poble. Alguna cosa a dir, alguns detalls? Perquè respecte a aquesta situació dels bancs, des d'aquest equip de govern, no és que donem suport a cap banc, passa que és veritat que és un servei que crec que és molt necessari per la població del nostre municipi, sobretot per la gent gran. És una cosa que està passant arreu del nostre país i ho deies tu, Adrià, que els bancs el que segueixen guanyant molts diners però el que volen és guanyar-ne encara més i, per tant, els municipis petits en què saben que tenen una poca rendibilitat i que si tanquen seguiran tenint tots els clients igual, sigui Castellà o sigui un altre lloc, doncs ells s'hi sortirien encara guanyant més o el que estan buscant és més guanyar més diners i, per tant, des d'aquí ho han de denunciar-ho sempre i per això també el motiu d'aquesta moció. Però també és que és un servei que el necessitem. Per tant, com a Ajuntament no ens podem girar d'esquena. El que hem fet, portem ja mesos parlant amb les direccions de BBVA, de moment la seva intenció és continuar tal com està, ni un caixer. La nostra prioritat que ens hem marcat és que, com a mínim, els caixers no marxin. Si els caixers marxen, l'altre dia sortia l'alcalde de Llanars dient que en faran de municipal i que té un cost de 10 o 12 mil euros anuals per l'Ajuntament tenir un caixer per donar aquest servei. Per tant, el que hem intentat és que, de moment, com a mínim, això no passi. El compromís que hem tret, però també és veritat que el compromís és de paraula i que se'l poden endur d'aquí 6 mesos o el que sigui, que el Banc Sabadell i la Caixa posaran un caixer automàtic, estan buscant algun lloc per posar. L'altre dia des de l'Ajuntament vam fer arribar una carta a tots els veïns de la zona que estiguessin interessats en oferir un espai perquè es posessin en contacte amb el Banc Sabadell o amb la Caixa. Sabem que alguns ja s'hi han posat en contacte, però s'hauran de posar d'acord els veïns que estiguin interessats i que el banc també els hi encaixi. Ho hem fet al centre perquè els caixers normalment estan en el centre. Com a mínim hem tret aquest compromís. També el Banc Sabadell ha tret el compromís, és a dir, que tot això és de paraula i del que hem parlat, que no s'ho poden carregar d'un dia a l'altre. No és que vindran a fer assessoraments personals, tots aquests clients que ho demanin, tindran un assessor des de Castellà, i n'hi ha a casa seva, o allà on faci falta. I també, si en aquest cas haurem de buscar un local, ho mirarem i haurem de pagar els bancs per utilitzar un espai municipal, però també ho farem perquè els vilatans de Sant Llorenç de Vall puguin tenir aquest servei. Per tant, de moment, el que ens agradaria és que no marxéssim, que hi ha la moció, que estiguéssim com a mínim obert, encara que no fossin tots els dies o els dies, però això de moment ha estat impossible, perquè tenim els costos que tenim a l'oficina, però deia la vegada que volen guanyar diners. També hem parlat amb la Generalitat, a dia d'avui són empreses privades i no tenim cap força per demanar-los que es quedin o que no es quedin, i la Generalitat ens diu que de moment no podem fer res. Hem reclamat que creiem que això s'hauria de canviar aquesta normativa, no sé si es canviarà o no es canviarà, però de moment la llei és la que hi ha. Però la situació
és aquesta. Per tant, si no tenim res més, passem a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovada aquesta moció. Ara entrem ja a control del govern. Donar compte de la relació de decrets del 223/2021 al 243/2021. I ara ja entrem a informacions de la regidoria que vol dir. Informar-vos que ja tornem a tenir el Xavi en el, a la conselleria del Pavelló, ja sabeu la seva baixa de paternitat, i donar les gràcies al conseller que el va substituir. Informar-vos també que el passat dia 30 d'octubre va haver-hi la presentació dels equips del centre esport de Llançà al camp de futbol. Donar les gràcies a l'entitat que fa possible que els nens de Sant Llorenç puguin disfrutar de l'esport i que cada any vagin en el nombre d'equips. També informar que la mateixa entitat aquest cap de setmana, el dissabte, es farà la gran cagada de la pista vermella. I felicitar a la Cristina, la regidora de Cultura, el gegant i les entitats que han participat i els voluntaris en aquest cap de setmana de la pista de Lloret, que cada any augmenten activitat i activitat i esperem que segueixi així i que pugui disfrutar de molts anys d'aquesta festa de Cultura. Sí, bona nit. Jo comentava només una cosa, recordar a tothom que està cercant feina, que tenim el servei d'ocupació, l'Ajuntament, juntament amb el Saló de Castellà, per intentar que aquell que està a l'atur, doncs que pugui trobar feina. Vale? Arrel d'això, comentar-vos que les dades d'atur aquí al poble estan per sobre del 10%, que és bastant menys que el que ha fet l'Estat i per sobre del 10%. Amb la qual cosa, el servei sembla que funciona, perquè feina. I que la meva feina és que pensi que aquí tenen un suport per intentar currículum, per indicar entrevistes, per accedir a una certa feina, tant d'aquest lloc com d'aquí, com de la comarca, i que ningú interrompi a la feina. D'acord? Gràcies. Hola, bona tarda. Des de la regidoria del Canal Esport Social, informa una mica de l'agenda sobre tallers i actes que s'han fet i esperant en termes de sensibilització. A part del taller de corresponsabilitat amb les cures que es va fer fa unes setmanes adreçat només a homes, també s'han dut a terme dos tallers a l'escola Josep Gras, un sobre la LGTBI-fòbia i un altre sobre les violències masclistes a les xarxes socials. El dia 9 de desembre també a l'escola Josep Gras gaudirà amb un teatre fòrum de la mà de la companyia Impacta sobre la dona i la diversitat funcional, on la protagonista serà l'Andrea, que és una noia amb diversitat auditiva i visual, que compartirà amb els alumnes les dificultats que ha tingut arrel de la seva malaltia per aconseguir els seus reptes. Llavors, el dia 3, 4 i 11 de desembre es donarà un curs de 12 hores, completament gratuït per a dones, d'autodefensa feminista, de la mà de la Clarissa Fontana, on no només es treballaran tècniques de defensa personal, sinó que a més es farà un treball de control emocional i de l'adrenalina en una situació de violència. A més, seguim treballant i formant-nos per l'elaboració del Pla Local d'Igualtat. També volia fer un agraïment a les voluntàries del Club Lila durant el concert de la Festa Major d'Hivern i comentar que vam disfrutar d'una festa responsable i que no es va registrar per part nostra cap incident de caire masclista, però sí que van sorgir debats i xerrades molt motivadors i interessants. Llavors també dic que el 17 de desembre recuperem la sortida del teatre amb gent del municipi de més de 60 anys. Anirem a veure l'obra d'Estimoció Begut de la companyia de Boll de Gom, amb guió de l'Empar Mariner. Molt contenta de poder recuperar aquesta sortida, que l'any passat es va tenir que suspendre a causa de la pandèmia, i que ha rebut una gran acollida per part de tothom, perquè hem omplert les places de seguida. Llavors, informar des de la regidoria d'ensenyament que gràcies a un recurs de la Diputació de Barcelona es durà a terme un estudi per la millora de la xarxa d'evacuació de les aigües pluvials del pati de l'escola Josep Gras, i així seguirem avançant amb el projecte pati. Bona nit. Jo començaré amb una llista de noms, que són l'Anna Almeda,
la Marta Jamí, el Pau Jamí, la Roser Calvet, el Dani Capilla, la Geita Carballo, Pere Clapés, Edith Durell, Arnau Ferrer, Sergi Jo, Paula Malara, Cati Montero, Eva Parera, Esteve Puig, Rosamari Puig, Ramon Curull, Carme Roma, Marta Rovira, Elia Rovira, Laura Sánchez, Marta Santí, Pere Arrufà i Sílvia Vallaneda, representació de la colla de gegants i de tots els voluntaris de la trobada. Normalment quan es donen les gràcies als voluntaris, dius gràcies als voluntaris, no? Per això volia posar el nom i cognoms a tots. Vale? I per col·laborar en aquesta festa major d'hivern i ajudar a que aquesta sigui més enriquidora i amb més activitats. A totes elles, moltes gràcies, com també agrair a les entitats que hi han participat, el Casal, el Cau, el Club de Villes Catalanes, la Cera, a l'Ajuntament de Castellà del Vallès i l'Ajuntament de Gallifa per la sessió de tanques i taules, els bombers voluntaris de Sant Llorenç Savall pel seu pla de prevenció durant el correfoc a la Casa de Cultura, el Punila, que suposament no va haver-hi cap incident, i el personal de l'Ajuntament de Sant Llorenç, a tot el personal que s'ha abocat, destacar també la feina de la brigada i la col·laboració del TEF. Seguint amb la línia del TEF, us explico que diria que cap a principis de novembre, més o menys, es va començar amb la poda d'arbres, no sé si a principis o mitjans, a la poda d'arbres de la via pública, realitzada per l'Eura. Us explico que l'Eura, des de l'any 2004, evidentment fa més anys que existeix, des del 2004 és una fundació privada i on ensenyen i atenen persones amb diversitat funcional per facilitar i potenciar l'autonomia per a aquestes persones i aconseguir la inclusió social. El TEC, que ens reparteix els programes de la Festa Major, ens reparteix el Savall, treu herbes del carrer i altres tasques de via pública. És un grup cooperatiu format per 8 cooperatives, entre elles el TEP de Sant Andreu, que és amb el que treballem, vale? Que és amb qui treballem. Treballen des dels principis i valors cooperatius per aconseguir una vida inclusiva per a les persones amb discapacitat. Com a regidora, doncs, estic molt satisfeta de la feina que realitza, de com la realitza i l'actitud que tenen. Satisfeta també perquè com a ajuntament col·laborem també en aquesta inclusió social. I en terreny més personal, orgullosa de que aquestes persones ens ajudin a mantenir un poble més net. Res més. Bon vespre a tothom. A veure, des de la Regidoria de Sanitat, doncs, informar que portàvem un parell de mesos amb 0 casos positius aquí a Sant Llorenç en quant al Covid. Darrerament, des de dilluns passat, s'han detectat 5 casos, aquests 5 casos ja no estan en fase de contagi, 2 d'ells estan curats i 3 estan en tractament, que s'estan acabant de... Són tractats aquí a Sant Llorenç, no són veïns d'aquí de Sant Llorenç, però compten com a municipi. Incidir una vegada més en que se segueixin portant la mascareta, mans netes, distància social, i a partir d'aquí, ens perquè és que entre les noves mesures doncs, es faci cas. Després, en quant a fa... Darrerament hem tingut 2 incidents aquí en el nostre municipi que, lamentablement, un d'ells va acabar amb la defunció d'una persona a la plaça farà, em sembla que 15 dies aproximadament. En aquest cas, els DEAs que teníem instal·lats en el municipi no vam poder fer res i des d'aquí, en nom de l'equip de govern, volem traslladar el condol a la família. I a l'altre cas, farà una mica més de dies, estem parlant d'un mes i mig, aproximadament, també un altre incident, un veí d'aquí de Sant Llorenç, i afortunadament, i gràcies a la feina dels voluntaris, en aquest cas de la Cristina, que va ser una de les persones que va poder estar allà,
aquí a l'aldea que hi havia Fornalella, doncs es va poder salvar la vida d'aquesta persona i avui en dia doncs, el tenia aquest nombre. Dic tot això perquè en darrers plens vaig dir que es tenia que fer una formació per part de l'empresa dels DEAS. S'ha hagut d'anar posposant doncs, perquè el que volem vaja, és que es vingui a fer en dos dies perquè abarcar molt més veïns, és a dir, un divendres a la tarda i un dissabte al dematí, doncs, perquè pugui venir força gent, perquè creiem que és força important que sapiguem com funciona aquest tema, com funciona. Clar que sigui fàcil, que la parella et va guiar, creiem que és força important. Intentarem que abans de final d'any puguem-ho fer i que, lamentablement, ens agradaria doncs, que no es tingués que tornar a utilitzar per aquestes circumstàncies. Ja està. En quant a aquest tema, sí que hi era present jo en aquell moment, però també hi havia moltes més persones. Agrair a totes aquelles persones, entre elles l'Èlia, la filla de l'Esbiano i molta més gent. La gent cívica fent una actuació meravellosa, el que ens va anar corrents a buscar aldea. Família meva, si va haver-hi molta gent que em va intervenir en aquest fet, però que sí que hem de posar en valor i donar importància a la preparació en els primers auxilis, que és molt important tenir formació en primers auxilis, que des d'aquí s'han intentat potenciar els cursos de primers auxilis que no han tingut una gran acollida i que seria molt interessant que tothom que pogués tingués aquests coneixements, que és molt important fer servir el DEA, que el DEA és un instrument que pot arribar a salvar moltes vides, realment, i que quan es proposin aquests cursos, que tothom faci el que pugui, bonament per tenir aquesta formació, perquè a vegades va d'això, a vegades no es pot fer res i no hi ha aquesta sort i hem de lamentar la funció, però d'altres vegades pot salvar una vida i bueno, jo estic molt agraïda i emocionada no?, que aquesta persona estigui bé. He pogut parlar amb ell i de més i ens ha donat un agraïment a tots els que vam estar allà aquell dia i ojalà no ens tinguem que trobar mai més en això, però que tots tinguem una base és molt important. Així que ara. Bona tarda. Com no sé repetitiu, em sumo els agraïments per totes les persones implicades en la Festa Major d'Hivern, els companys de Gegants, evidentment, en especial a nivell de regidors de la Cristina, i destacar per les àrees que porto jo que els esdeveniments més complicats que podíem tenir durant la Festa Major d'Hivern no hi ha hagut cap incident de cap tipus, ni amb els trabucaires, ni amb el correfoc, agrair, com deia la Cristina, en els bombers la seva presència, i sobretot el comportament exemplar en el concert, que ens feia ser respecte en el concert del pavelló, on tampoc hi va haver cap incident. A banda d'això, comentar que en previsió dels temporals de fred ja tenim escampat pel municipi doncs, les sagues que posem cada any per les dues organitzacions i aquí baix el poble. No és fàcil determinar quan aquesta sal s'ha d'escampar, perquè doncs, s'ha de fer la previsió perquè vingui la maquinària per fer-ho, però intentarem doncs, fer-ho el millor possible. I d'aquestes sacres, doncs, ja, com hem dit altres anys, si algun veí en algun moment en necessita, doncs, estan a disposició i res més. Comentar també i agrair la feina de la brigada, del Toni Vilà i de la família Escardívo, perquè m'ho s'ha dit la vet que hi hem posat a la plaça. Aquests propers dies doncs, es guarnirà i s'instal·laran tots els motius nadalencs per fer doncs, aquestes festes una mica més vistoses i res més. Gràcies, Pere. Jo li dic tot el dia, a part de sumar-me a les felicitacions per la Festa Major d'Hivern. Crec que és important la feina de totes les entitats, en especial la de Gegants i la regidora de Cultura, per consolidar aquesta Festa Major, el compromís d'anar-hi posant cada vegada doncs, més recursos, amb la idea de poder fer cada vegada una Festa Major millor i aquest any de veritat. Jo que pràcticament he pogut gaudir d'anar quasi bé a tots els actes, alguns no, perquè hi havia alguns que solapaven, però vam poder disfrutar d'una molt bona Festa Major i per tant encoratjar els que heu treballat aquest any a seguir treballant igual per l'any vinent, de com a mínim fer-la igual aquest any i si podem encara una miqueta millor i per tant animar-vos a pensar ja el 2022 per poder-la fer com a mínim igual que aquest any.
A nivell d'obres, informar-vos de dues obres. La Masia de Comavella ja està adjudicada a l'obra, ja vam fer la primera visita d'obres i per començar ja les obres i tirar endavant aquesta primera reforma d'aquesta primera fase. Dir-vos també que, malauradament, per nosaltres, per les empreses no, però que hi ha molta feina a dia d'avui, les empreses constructores d'aquest sector, i l'empresa que havia guanyat primera doncs, ha renunciat a l'obra i per tant no ho farà aquesta. Per sort, no sé si aquesta és una empresa de Torelló, hi ha una segona empresa, que a més és de Sant Llorenç Savall, per tant, contents de que pugui fer aquesta obra una empresa de Sant Llorenç Savall, ja estem fent tots els tràmits per poder-la adjudicar i esperem poder adjudicar ja la setmana vinent i poder començar les obres, que hi ha hagut aquest petit imprevist que ja estava tot a punt de fer-ho, però finalment doncs, aquesta empresa, per motius organitzatius interns, doncs, s'ha enviat enrere, però això no ha impedit que ho puguem fer-ho, i a més amb la satisfacció que ho pugui fer una empresa de Sant Llorenç, que segur que ho farà molt bé. I després també, una altra obra que hem adjudicat és l'obra del pont del Passeig dels Arbres, que és acabar d'organitzar totes les voreres del Passeig dels Arbres fins a la carretera de Monistrol, consolidar el pont, asfaltar el tram de tota la carretera i, a més a més, fer una passarel·la al costat del pont peatonal perquè la gent hi pugui passar, perquè realment el pont del Passeig dels Arbres és un pont perillós a nivell peatonal perquè hi ha de passar per on passen els cotxes i, per tant, farem una passarel·la. I aquestes obres també ja s'han adjudicat, ja estem pendent que l'empresa ens presenti tota la documentació i abans que acabi l'any també agradaria que aquestes obres ja comencessin. I al principi, res més. Ara si voleu, municipals, teniu alguna pregunta? No, més que una pregunta és, us volíem explicar que com a acte de la reforma de l'hivern vam fer aquella xerrada sobre la crisi energètica per desgràcia de la massa gent, però va ser una xerrada molt interessant i us volíem, sobretot els representants polítics, a que us mireu una presentació que tenim penjada en la nostra pàgina web, perquè la veritat és que l'escenari que se'ns pinta és terrible, i si a nivell municipal, com a mínim, amb el que, amb el que està a les nostres mans, no ens hi posem, no sé pas què passarà. Però vull dir, ens va saber greu que no hi hagués una representació per part de regidors, per això, perquè al final acabes veient que s'ha d'actuar. I si no actuem, la cosa ja és molt greu, però si no s'actua, encara és molt més greu. S'ha de desmuntar i s'ha de mitigar qualsevol cosa que estigui a les nostres mans. I des de nivell municipal tenim coses que podem fer. I per tant això, sobretot, convidem a que mireu la xerrada que va fer i que en aquesta taula se'n parli, perquè és un tema que s'ha de... Gràcies per la... A veure, és que jo ho deia, jo vaig poder assistir tots els actes perquè solapaven, per tant, quan se solapen és complicat poder assistir a tots els actes al mateix temps. Però aquest Ajuntament estem plenament conscienciats en aquest tema i ens mirarem això que teniu penjat a la web, però estem plenament conscienciats per poder-ho dir endavant. S'ha vist en la bonificació de les ordenances fiscals d'aquest any que hem potenciat doncs, la bonificació en l'IBI fins a 5 anys per tota aquella gent que posi plaques fotovoltaiques a casa seva. Per tant, aquest Ajuntament hi creiem, a part d'altres millores per incrementar el tema de residus, com és començar o porta a porta, o reduir també la taxa si utilitza la deixalleria. I avui, aquest matí, precisament, ja fa dies que estem treballant en totes aquestes subvencions del Next Generation. Estem ja acabant de presentar la sol·licitud per demanar subvenció que es va preparar aquest projecte de la legislatura passada, que és canviar tota la lluminària LED, totes les instal·lacions i posar-les en normativa, que estem parlant d'un projecte de 2 milions d'euros. Evidentment, nosaltres sols no podem assumir-ho i ens presentarem amb el Next Generation demanant aquests 2 milions d'euros i esperem que en podem rebre una bona part. A part d'això, també, l'enginyer està treballant en demanar subvenció també per posar plaques fotovoltaiques als edificis municipals de l'escola, de l'Ajuntament i del Pobre. Aquestes són totes les línies que estem treballant i, per tant, estem plenament conscienciats que som també des dels municipis els primers que hem de donar exemple i treballar per ajudar a tenir unes energies més netes i més,
que ajudin més el medi ambient, que fins ara n'hi ha hagut pocs. També en agraïment a l'anterior alcalde i a tots els governs que han hagut en aquest ajuntament, també van ser pioners en tenir opcions de tele en aquest ajuntament, o a la llar d'infants, o també en el pavelló. Això no és suficient i és per això que seguim treballant-hi per poder tenir i apostar més per aquestes renovables. Alguna cosa més? Jo volia posar res més. Companys, necessitem. Res, us volia felicitar per l'acte que vau fer i excusar-nos doncs, que no vam poder existir, doncs, perquè com bé sabeu estàvem allà fora amb el correfoc, i m'ha agradat que ho treguis perquè em va arribar algun fogonasso extern, doncs, que hi havia alguna queixa perquè els regidors no hi havien sigut, i m'ha agradat que ho hagis tret i que ens puguem dir doncs, el motiu. Però vull dir que... No, no està tot tret, eh? No, no, no. No està tot tret, eh? Ho deia sí. Perquè va ser impressionant. No, jo penso que no ens fem la idea del que ens ve sobre. No ens fem la idea. I va ser impressionant i dius, llàstima, perquè llavors es pancaran de tots mals. No és que el que no ho volien... Doncs ho mirarem, no, i t'agraeixo que vagis tres, perquè sí que, no, almenys a mi personalment, com a equip de Junts, ens va arribar externament, no? I després ho vagis tres, doncs t'ho agraeixo. Ja està, per favor. Nuestro guardia municipal, Dani, creo que está de baja, lleva una semana de baja. Entonces, nosotros queríamos preguntar si sabéis si va a durar mucho, si el ayuntamiento va a tirar de la bolsa de trabajo para ver si la plata la puede cubrir mientras esté de baja. ¿Qué pensamiento tenéis? Sí, el Dani va presentar la baixa, segurament serà una baixa llarga i el que hem fet ara és trucar la gent de la borsa. La borsa activa avui a dia d'avui, hi havia dues persones. Les dues persones han dit que no els interessava per diferents motius i ja estan preparades les bases, jo vaig firmar ja les bases i aquest dilluns que ve a la Junta aprovarem la convocatòria d'una base per poder contractar i substituir el guàrdia municipal. Molt bé, aquí, si avui que ens acompanyem gent al públic, és d'agrair que sempre, moltes vegades, hi ha molt poc públic, si teniu alguna cosa a preguntar. Sí, yo ando mismo, si queda empiezo yo, como padre de la manera, simplemente. Voy a leerlo, así se me será más fácil. Quiero dejar constancia y poner en conocimiento al resto de grupos municipales del problema que llevamos sufriendo los usuarios del transporte público, la de Sana, en la urbanización de Las Marinas. Tanto Esquerra como Junts ya tienen constancia de ello. En este mes de noviembre, tres veces se han dejado a mi hija en la parada sin recogerla, a las 7:30 de la mañana para ir al instituto. Han sido varios los motivos y ya hemos recibido y aceptamos sus disculpas. A veces incluso los pasajeros tienen que ir más abajo de la parada porque por la falta de visibilidad entonces no ve la parada y se la pasa. Entonces los críos tienen que bajar hasta abajo. ¿Vale? Este problema ya viene de años atrás, pero actualmente en un futuro más cerca que lejos tenemos más usuarios que necesitan de este servicio. Nuestra solicitud tan solo es que se señalice, se ilumine, se obliga a entrar dentro, haya o no haya pasajeros, como si fuera una parada más. Pues si queremos ir al pueblo, no tenemos parada hacia San Llorenç. Desde Las Marinas no podemos venir hacia San Llorenç. Si trae pasajeros, es cierto que entra y los deja, pero si no, pasa de largo. Nosotros nos quedamos en tierra. Vale, también quiero poner en conocimiento del grupo de gobierno, de la posición de todos vosotros, que se podría estudiar la posibilidad de aprovechar los asientos vacíos del transporte escolar para los alumnos que van al mismo instituto, cosa que en otros municipios ya existen. Simplemente ponerlo en conocimiento a todos vosotros como padre de la niña afectada. Y luego, bueno, si me queréis decir algo, ¿puedo decir? Vale, gracias, Rafa. La verdad es que esto no se puede permitir que pase esto a día de hoy.
Hemos hecho siempre que ha pasado las quejas a la Generalitat, las quejas a la empresa, siempre nos han, la empresa enseguida nos ha dado respuesta diciendo que fue un error. Primero, la primera que pasó de comunicación interna de la empresa nos pidió disculpas, lo comunicó, y estas últimas veces ha sido un error del conductor. Hemos vuelto a insistir, tanto a la Generalitat como a la empresa, que no vuelva a pasar. Nos aseguran que no va a pasar, pero yo no te lo puedo asegurar que no vuelva a pasar, pero al final es el conductor el que lleva y puede pasar. Relacionado con todo esto del servei de la Vallesana, també hem parlat diferents vegades en aquest ple i es va fer una comissió a principi de legislatura. Jo vaig parlar fa una responsable de la Generalitat i de fet demanàvem fa temps ja una reunió, em van trucar per preparar la reunió i vam quedar que faríem una reunió en breu, però jo el que els he demanat és informació actualitzada de les dades de la gent que utilitza la Vallesana, el dia d'avui, per veure l'ocupació que hi ha i també saber la gent que baixa a Castellà i la gent que baixa a Sabadell. Perquè aquesta dada jo crec que sí que és important, perquè si pràcticament tothom baixa a Castellà, doncs té llançadera des d'una molt bona solució. Si una gran part baixa a Sabadell, doncs no és tan bona, perquè a més a més li passa inconvenient que la gent de Sant Lluís ha de baixar a Castellà i agafar una altra i té un altre transport, no? Ara et vas comprometre com ho passaria, de moment encara no ha passat, i deia quan ens ho passi és parlar dels quatre grups que hi ha en aquesta taula per veure quines solucions podem plantejar. I també vaig demanar que havien incrementat la freqüència, sobretot a l'hora punta i a l'hora més del vespre, i que algunes solucions, que ja que coneixia més com estava el sistema i per aprofitar l'estructura interna que tenen, doncs, a part dels viatges que tenim, doncs, poder posar algunes llançaderes o alguna cosa que ens fes alguna proposta. Em va quedar que ho analitzaria i que ens ho farien saber. El tema de la parada de la Vallesana a les Marines, ho vam estar reunint allà amb la gent de la Generalitat, i això ells no ho veien, pujar la parada fins a dalt de tot, que és el que els vam demanar quan fa l'autobús escolar. L'autobús escolar sí que vam aconseguir que fes aquest canvi, jo crec que està funcionant. Sí. També hem posat aquella llum a la zona allà, per si la gent vol anar a fretar i és durant mitja hora per tenir il·luminació allà als nens que van a l'institut. A la Generalitat desplaçar-se tant no ho veien. Avui el RAP aquesta tarda em comentava que potser una solució no seria potser vital, sinó que només que entressin i seria allà. Si creieu tot allò de... A vegades no sé si serà millor o pitjor, perquè és clar, si entren allà i aquest autobús ja s'ho passa, no veu ningú i encara es passin més, però si a nivell de l'associació de veïns creieu que aquesta és la millor solució, si ens podeu fer arribar una carta amb la queixa, així nosaltres doncs, la farem arribar a la Generalitat i els hi demanarem que el que et van dir a dalt de tot, que no volíem fer-ho perquè era desplaçar-se massa, entenem si la vostra petició és que entri només allà, això sí que ho pots fer-ho, perquè... Com s'ha d'entrar, ai, el nom allà persona per assolir, com si no anava. Sí, no, és així. Passa que hi hauria algun risc que ho farien, però si creieu que és millor que hem fet a dins, si feu arribar una carta de negociació ens farà tenir més força de cara a la Generalitat i ho tornarem a intentar. Quan vam parlar amb la Generalitat vam venir aquí, vam estar reunits i vaig tenir unes normatives i a vegades és difícil canviar. Jo crec que aquesta segurament es podria aconseguir. Per tant, si ens podeu fer arribar aquesta carta, jo crec que ens ajudarà també per fer-hi més coses. Podeu parlar, no? Sí, també. Pues yo creo que el hecho de que la Generalitat diga que no quiere poner la parada arriba, yo creo que lo conveniente es que vosotros tengáis la parada en la parte de arriba, pues con mucha comodidad para la gente. Y porque la Generalitat diga que no, pues sí, cruzamos el brazo y no. Si vas a montar con él y la calle dice no, alguna cosa tendríamos que hacer, ¿no? Nosotros hemos estado, el grupo nuestro ha estado hace varias semanas o así, hemos tenido una cara que era comentárselo a tú. Hemos tenido una reunión con el alcalde de Castellar para el tema del transporte público, porque hace un año que le habíamos pedido reunión, con todo esto de la pandemia y tal, se había ido dejando, pero bueno, pudimos hablar con él. Y bueno, y el hecho es que, hostia, hay que moverse. Que cuando te dice una cosa de no, fatal, hay que moverse, hay que irse por otro sitio e intentar que buscar soluciones. Cuando lo dijo la Generalitat hace un montón de veces, dijo que no, pues ahí se quedó. Se fue en Muria, comentó el hecho de que hacíamos una reunión para el tema de los comerciantes y de volver a
que hay que, las cosas hay que creo que hay que lucharlas de vez en cuando, ¿no? Jo crec que les coses, jo les vinc una mica sols que no l'heu dit de govern, i d'aquí els agraeix la feina que fan tots, i per tant la lluitem. Tu també deies que no faríem res per la Masia com a vella, ja tenim unes obres adjudicades, per tant, algú segurament fem. És evidentment que a vegades no ho aconseguim... És evidentment que a vegades no ho aconseguim tot. Com he dit, amb la Generalitat estem seguint insistint perquè demanem més freqüència, estem insistint per demanar també la parada, com deia aquí, de la Vallesana, però també és veritat que hem de saber les limitacions, que hi ha coses que els podem decidir nosaltres, per tant, en aquelles coses que els decidim nosaltres, com és, per exemple, l'autocar de l'institut, que no s'havia fet mai, era pràcticament contestat nosaltres amb el Consell Comarcal, i vam pressionar, i això es va solucionar de seguida. Per tant, que em diguis que no ens movem, no t'ho accepto en absolut, perquè de moure'ns ens movem i ho demostrem amb fets, com són aquests que acabo d'explicar. A vegades, com en totes les negociacions, no s'aconsegueix tot, però hem de seguir-hi treballant i el compromís d'aquest Ajuntament, d'aquest alcalde i d'aquest govern és de seguir-hi treballant. I estic segur que seguirem aconseguint avanços, però no sempre es pot aconseguir tot. I el que jo faig sempre, mai em comprometo a una cosa que no depèn directament de mi. Perquè després això és dir mentides i no m'agrada dir-ne. Per tant, el que sí que puc dir i el que hem fet sempre, des que jo soc alcalde i aquest equip de govern que m'acompanya, és que sí que treballarem per intentar aconseguir aquestes millores. Crec que n'hem aconseguit moltes en aquests dos anys i escaig de govern que tenim. Segurament n'hi ha d'haver més, segur, i seguirem treballant, però que això, que no ens movem o que no em mou, això sí que no ho accepto en absolut. Bueno, jo soc la prova del tema, no la de ningú més, que és la prova del tema del transport. Sí, sí, com que és un altre tema, també m'ho ha dit moltes vegades, doncs també pensava que era... Però que entre la dentro, que s'ha de treure, i justament estic com el pare de la Marina, com que entre la dentro i toca la niña, a mi si suena la escuela marquesina, no, Emiliano, ya la subiremos cuando yo quiera, pero lo que no quiero es que me llamen a las 7:30 de la mañana, la niña está en tierra. Totalmente. No la mía, la de ellos, los futuros que vengan detrás, ¿no? Porque ya se le queda poco ya. Pero los que vengan detrás que no se encuentren en esta situación. Ya después ya lucharemos, hay que luchar para arriba, para abajo, la marquesina, pero sí los pedimos, por favor, que esto sea de carácter urgente. Porque el instituto mañana va al instituto, el lunes va al instituto, el martes va al instituto. Sobre este tema, luego ya, como presidente de la Marina, yo, el tema de la obra, que están estos señores que han venido para informarse, porque yo ya no sé qué decir. De la otra, entonces, traspaso la... Pues ho explico la situació de les obres. Com heu vist, s'estan fent les obres que han començat. En aquestes obres no es van fer bé les primeres vegades, perquè és que el paviment no ha quedat com havia de quedar i com a Ajuntament hem de demanar responsabilitats a l'empresa que ho fa, de rectificar-ho i de fer-ho bé, i és el que hem fet. I per tant, si no ha quedat bé, hem exigit que ho aixequin i tornin a tirar-ho endavant. Jo crec que aquesta vegada quedarà bé. Avui hem dut la segona visita d'obres. El paviment ho farà una empresa especialista en fer paviments, que és l'empresa que va fer la de plaça, i per tant, jo estic pràcticament segur, no faig jo les obres, però no puc assegurar-ho, però que si ho dius, que si no queda bé, demanarem que rectifiqui fins que quedi bé, com hem fet fins ara. Jo crec que aquesta vegada serà la definitiva. No és la mateixa empresa? És la mateixa empresa qui farà les obres, però ho subcontractarà a una empresa especialista, sobretot el tema del paviment, que és la part que ho va fer amb bona intenció, però ell no és especialista en paviment. I ara el que ho farà, si és especialista en paviments, és l'empresa Pavi Planes, el Ministrol, que ens ha fet també la plaça i ho ha fet molt bé, especialista en paviments, només fan que això de paviments, i avui ens deia, mira, jo us diré el dia que ho vindré a posar, si fa molt fred, no ho vindré, haig de buscar uns dies, demà havia d'anar a Campodem dilluns, he vist el fred i hem dit que no ho fem. Són gent especialista i estic segur que haurà costat, però crec que la nostra responsabilitat com a equip del govern és demanar que les empreses treballin bé i si no treballen bé, doncs ho han de tornar a fer-ho i ho han de fer-ho d'una forma correcta i és el que hem fet amb aquest tema del passeig. Avui no estava mirant, jo crec que quedarà un passeig molt maco, farem les dues parts, que primer ens hi hem compromès només fer una part i prou, un cantó, al final farem
les dues, es posarà una veta dalt perquè es pugui guarnir també per les èpoques de Nadal, s'il·luminaran totes les lletres de les marines en diferents colors, en tonalitats, perquè com avui el dia de la bona no podem posar oliva i altres dies també podem posar d'altres colors. També relacionats, avui que esteu molt representant de les marines, jo sempre quan parlo no m'agrada diferenciar entre gent que visqui al centre del poble o com a vell o les marines, però crec que estem treballant de valent a tots els llocs del municipi, però també a les marines, en contacte constant amb la Junta actual. Hem fet avenços, crec que en aquests últims anys, des del cartell, que feia molt temps que sembla una tonteria que demanava o poder aconseguir posar el cartell, o el tema de la depuradora, el tema de la il·luminació a la zona de jocs. Ara ja s'han adjudicat posar càmeres a l'entrada de l'organització i a la carretera, perquè si mai passa alguna cosa, tot el tema de seguretat es pugui millorar molt més. També hem adjudicat, estem a punt d'adjudicar, però tenim la partida ja, avui també ho parlava amb la tècnica, per fer el projecte per retirar, picar la pedra de sortida de les marines, que és un perill a l'hora de sortir d'allà. Ho volíem entrar en aquest projecte, però vam fer venir la Generalitat, i és un tema de carretera, pel propietari d'allà, és un tema complicat, ens van demanar que fessin un projecte exclusiu amb un especialista en projectes així, i per tant estem parlant que el projecte val més de 4.000 euros d'aquest projecte. Ara ja dedicarem el projecte perquè durant principis d'aquest any hi puguin treballar i després quan tinguem, sabem què val això, podem executar aquesta obra. El tema de les marines també aquest any hem destinat 7.000 euros i serà la primera part, com us deia abans, que al municipi s'han d'invertir 2 milions d'euros per millorar tot el tema del sistema d'il·luminació al municipi perquè està molt antic. A les marines ens gastarem aquests 7.000 euros i serà la primera part de tot el municipi que compleix 100% amb normativa. Per tant, jo crec que hem fet inversions, segur que necessiteu més, com a tot arreu, al final els recursos són finits, però per nosaltres les marines, com és com a vella, com són les restes de carrer del municipi, són una prioritat. És veritat que aquestes obres del passeig no han anat com ens hauria agradat a tots, però jo crec que hem de reconèixer que no s'ha fet bé i hem de rectificar, i l'important és que al final les empreses ho facin bé, i jo crec sincerament que aquesta vegada quedarà... Aviam, confiem en això. Segur que sí. És important que sigui una empresa perquè està demostrat que si ho han fet per segona vegada no ho han fet bé, vol dir que algo no funciona. Això queda... És evident. Alguna pregunta més? Sí. El camino de David, ¿cuándo se comenzará a hacer? ¿El camino? La reforma de... O sea, la grada de detrás del camino de David. Que va per la casa de Riga. És el que us comentava el dia que ens reuníem a la Junta. Ara s'executaran, s'ha traçat una mica pel tema de les pluges, perquè també necessiten que el clima acompanyi, però s'executaran les obres de la xarxa de camins de prevenció d'incendis, els principals, i és un pla rotatiu de 5 anys que es fan tots els camins prioritaris del municipi. Després, ara aquest any, el que fem és executar les obres en els dos camins perimetrals de les marines, així ens queda la zona repassada. Són els camins que van des del carrer del camí del David fins a l'enllaç del propi camí, i el camí que ens va, que ens surt d'aquest, i va fins a Puigrodó. Aquests dos es fan, i després es fan amb millores proposades per l'empresa, el camí que enllaça de les marines a la Vall d'Horta, passa per Can Garriga, i el camí que passa cap a Coll de Palomeres, que porta per darrere les cases, cap allà on jo vol. El Montserrat, com jo he comentat de vegades. Ara, de moment, no podem comentar res més perquè no hi ha més resolucions, però tenim entrada a la sol·licitud d'obres de gestió forestal sostenible a la Generalitat per acabar de repassar bé aquest camí que va per darrere les cases perquè hi ha aquell pujador complicat. Sembla ser que va bé la cosa, però fins que no tinguem una proposta en ferm que surt cap al mes de març, doncs no ho sabem segur com queda el tema. Gràcies, Pere. Alguna pregunta més? No. Digues. Bé, primer felicitar per la introducció d'aquest migdia, no?, amb això de la violència, a tots i sobretot a la Cristina Martínez. Jo portava un manifest d'AMC, però no he vist que... També ho era llarg, jo. Perfecte.
particularment he trobat a faltar, no sé, una mica més de gent. Entitats, més que res, alguna entitat. Alguna entitat trobo que té més. Sí, a mi em passa, en tots els actes que fem de sensibilització envers aquest tema, m'agradaria que hi hagués moltíssim gent. Però costa, sempre costa, i hem de seguir buscant eines perquè la gent hi participi més. Endavant. Després, bueno, això és per una part. Després, bueno, jo estic allà al carrer Vapor i us miro donant la tabarra cada dia, no? Cada ple que pugui estar-hi. Tenim el Pau a la Corrent, aquest. Espero que aneu treballant. Més endavant tenim el mecànic que ens deixa cotxes allà fora i, a més, tira líquids a la claveguera. Aquest tema de FECSA ja hem estat parlant, vostès ja estan parlant, jo també. Espero que ho solucionin aviat, la veritat. És que, com abans, a vegades critiquem aquestes grans companyies, com Telefònica, per tot això que ens passava dels plans que hi ha sense internet, al final vam tenir que tindre allà per nosaltres, n'hi ha molt més, per tant, pot tornar a passar, i el servei de Telefònica és molt deficient. El servei d'Endesa, com a mínim en aquest ajuntament, quan els puguem, és un servei bastant àgil i bastant ràpid. En aquest cas, no ho estan complint. M'he queixat amb el responsable de zona i m'ha dit que estaven a sobre i espero que puguin fer-ho el més aviat possible, però diré que serà possible. Després et dic aquest personatge que té vehicles allà tota la nit o tots els dies i a més jo he vist que tira líquids a la claveguera. No sé quins ulls dits. Demanarem que facin una inspecció a l'enginyera per veure que ho tingui tot correcte. Tirant amunt, torno a dir, a aquella zona verda que hi ha a les conques, que va ser ballada, no sé per quins efectius es va fer. Personalment penso que a més es va fer malament, però això és una qüestió personal. I en quant a la deixalleria, torno a repetir, si poguéssim posar alguna càmera, perquè l'incivisme és tan greu que comencen a abocar coses allà a la deixalleria els caps de setmanes i que es creixin presentant-lo. Sí, la veritat és que hem de posar càmeres a diferents llocs del municipi. I ara, de moment, hem trobat aquestes de posar a les marines i també unes altres a la zona de la llar d'infants per anar cap a Gallifa. L'objectiu amb aquestes que ja tenim a Comavella és tenir controlats els tres accessos al municipi, amb accés rodat, per si mai us passa alguna cosa que us tinguis com a mínim veure quin cotxe està voltant aquella nit, quina matrícula té, totes aquestes coses. Evidentment, ens agradaria tenir càmeres a la piscina, tenir càmeres a la gent, i la voluntat d'aquest equip de govern és anar posant càmeres. És a dir, una de les càmeres que hauria de posar segurament és a la deixalleria i a altres llocs del municipi. De moment posem aquestes i, de mica, si podem, ens agradaria poder posar més per això que dius, per intentar combatre aquest incivisme. I després, davant de casa, ja el mes passat, no sé si una màquina o un camió o un lloc va arrencar una branca d'un arbre, ja ho vaig dir, a l'últim ple, però és que ara, la setmana passada va començar la poda i amb dos arbres van tallar les branques. N'hi ha un que només en té dos, a més de tindre tres o quatre, van tallar les branques i amb l'altre un altre. I a sobre, el dia següent, un camió allà al mig de la cera i una Bobcat corrent per allà al mig de la cera. Jo no sé si aquella cera ja no sé què és, si és una carretera o una autopista o què no ho és. Em sembla que es tindria que posar mesura perquè a més cada cop està pitjor aquella cera. Això sí que haurem de demanar col·laboració ciutadana en aquest sentit, per si quan ho veieu, que ens podeu avisar en el moment per poder-ho veure si aquesta persona està fent una infracció o no, per poder actuar. Doncs si mai torna a passar i ho veus, si pots trucar com més bé millor, enviarem algú per mirar-ho, perquè clar, si no enganxar algú que ho faci en aquell moment sempre és complicat. I hem informat que quan ho vegin i que estiguin per allà, és difícil poder-ho veure. Perquè els hi posin els de la brigada, perquè van haver de parar el camió, perquè el camió aquell estava al mig de la cera i ocupant mig carrer, que de la brigada no van poder fer la seva feina. I el vigilant suposo que hi esperava. Si passa que no hi és, en tenim un, ara està de baixa i no pot estar sempre a tots els carrers del municipi. Per tant, si passa, t'agradaria que ens deixis arribar aquesta queixa i podem anar-hi. I el tema dels arbres,
jo sí que no hi entenc absolutament gens amb tot el tema dels arbres, crec al 100% que l'empresa que fem és professional i en sap i entenc que tallen i poden aquells arbres que toca. Per exemple, avui comentava amb la Cristina Carrasco, jo me'n recordo que era petit, que quan venia a tallar els arbres dels plataners, d'allà a l'escola, els deixaven tots pelats. Però tots sense branques i sense res. Ara el que recomanen els tècnics és de mantenir la copa i anar-ho tallant. Jo deia, abans segur que era més pràctic els que gestionaven aquest ajuntament perquè no hi havia tantes fulles a terra, perquè venien un dia, ho tallaven tot i se t'havia acabat el problema de les fulles. Ara els tècnics ens recomanen això, jo me'ls crec, segur que per l'arbre és millor, això ens fa tenir més fulles, tenir una feina més alta d'anar retirant aquestes fulles, però si els tècnics ens quan ho dius, diuen que això està com s'ha de fer, doncs jo me'ls crec. Tinc aquest arbre, alguna raó ideal ben i per veure una més o una menys en funció com sigui. Jo sí que no hi entenc d'aquest tema i per tant no... L'any passat ja vaig parlar amb el tècnic, però és que ja... Sabem que ja passo de parlar amb aquest tècnic. Però ja em va dir que... O sigui, la de llocs és que els que puguin els arbres que deixin 3 o 4 branques. Però és que aquí han escansat. I em vaig fixant en aquells 2 o 3 i... Jo sí que vull donar aquí públicament tot el meu suport a tots els tècnics municipals, que crec que fan una feina molt ben feta, com tots ens podem equivocar, jo el primer, però des d'aquí li vull agrair a aquest tècnic i a tots els altres tècnics la gran feinada que fan. Una... que un dia d'aquests vam anar a la deixalleria i estava tancat a la tarda i no hi havia cap deixer, no hi havia res. I clar, arribes allà a les 3 amb tot el cotxe carregat... Aquest dia va ser un error. T'esperes, sí, però és la segona vegada que ens passa, eh? L'altra fa més temps, eh? Però aquesta, i no hi havia cap lletrero ni res, vull dir... Si poguéssim tenir en compte això, no? Almenys... Perquè si mires, potser aquí tampoc estava, a la pàgina web ni enlloc, ni a l'Instagram... No ho sabíem. T'explico què va passar amb això, eh? Quan va passar això que algun veí ens va informar, jo personalment vaig parlar amb l'empresa que ens ho porta i resulta que aquell dia, internament a l'empresa, era fet per tots els treballadors, però evidentment un servei, com és la deixalleria, s'ha de seguir cobrint igual, a mi m'és igual que l'empresa faci festa o no, però ells tenen un servei contractat d'hores que han d'obrir i per tant aquell dia s'havia de veure. Va ser un error de comunicació interna de l'empresa i per tant, per això va passar. No, però si algun dia passa alguna cosa, a més de dir-ho per aquí, que hi ha gent que no mira, doncs que hi hagi un lletrero que digui vull per motius no sé què... Sí, sí, però quan vam entrar ja que això ja, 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 si l'endemà jo vaig trucar i vaig preguntar, diu, ah, no sabíem res. Sí, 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 ja, si el 3 de novembre, Sant Martí de Borras, el patrón de Barres de Borras. Doncs és aquest. O sigui, és veritat que això encara que sigui això, la deixaria de ser oberta. Sí, però bé, si passa, que pot passar, però almenys ja treu. Molt bé, doncs si no tenim cap més pregunta, gràcies per venir i ja ens hem passat plenament de dimensió. Gràcies.